i hi ha un comandament militar que els està portant directament cap a la carretera. Els està portant cap a la carretera. Sembla ser que mirant, no sabem ben bé cap a on. Aquest vídeo que estic fent ara us puc assegurar que tindrà milers de visualitzacions. Van amb armes de llançament de pilotes de goma, van armats fins les dents, mostren una actitud molt tranquil·la en general, però la gent no ho està gens de tranquil·la. I estem veient com estan pujant amb uns autocars perquè se'n van, òbviament, cap a Barcelona o cap a alguna ciutat que no coneixem. Els estem veient com pugen en els autocars, els estem veient també com estan en una actitud força tranquil·la, però alhora contundent. Van armats, van amb retallades, van amb escopetes de llançament de bales. Hi ha un comandament que els està dient que pugin ràpid al bus, estan carregant també les armes a dins el maleter, i la gent està al·lucinada. La bona notícia, deia algú, és que per fi se'n van de Pineda i que ja per fi marxen. Està molt clar que hi ha nervis també entre els policies, atenció, els estan ordenant que vagin ràpid a pujar els autocars. La carretera està totalment aturada, han posat alguns dels policies a la primera línia. Bé, jo no puc posar en el lloc on no em volia posar perquè també us haig de dir que corria els meus riscos. Estan demanant silenci, hi ha també el regidor Horta, hi ha el Pere Aragonès també intentant posar ordre a tota aquesta situació. Han fet un escut humà